Comença l'hora en què uns individus que ja fa anys van passar la pubertat, però encara els fan l'avió a l'hora de dinar, parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Geeknorants. Com el gos aquest que posa així, tio. Doncs bueno, ja hi som, no? Ja, va, som-hi, va, gas. Perdoneu que estàvem fent cardio amb aquesta música trepidant. Estem una setmana més aquí amb el capítol 2/23. Ja, Déu-n'hi-do el que portem de batalla. I estem aquesta setmana amb en Kevin. Hola, Kevin. Què tal, Jovent? Molt bona tarda. Com estàs? Jo estic perfecte, com Estàs a tope, tio, estàs a tope. On fire. Estàs en modo DJ, no? Estic on fire, estic en modo... Modo ahorro, DJ crec. pastis, però sense les pastis. Estàs en modo ahorro. Modo Diablo. Modo diabolo. Fent spoilers, Antoni, i aquesta veueta que sentiu, Kevin, m'estàs deixant sordo. Gràcies. Perdó? Carai. I com estàs, Toni? Una setmana més, cada meseta aquí Hola. traient la teva veueta. Com estàs? Molt bé, molt bé. Com ha anat aquest Una meset? mica cansat, però... I això? Molt bé. Llevo massa d'hora, tio. La vida de l'adult, eh? Sí. Quina merda. Tant de bo tinguessin 16 anys. És una cosa. No sé jo, eh? Bueno, sí, la veritat és que per estar com estava jo amb 16 anys, millor que no. Exacte. Kevin, baixa el so, m'estàs deixant sordo. Més? Carai, tu. Sí, és que vas fent de DJ. Molt bé. Doncs, com sabeu, aquest és el programa Geek de referència en format podcast que podeu trobar a les principals plataformes de streaming de podcast i també per Ràdio Manlleu tots els dijous. I què més? Ens podeu trobar a totes les principals xarxes socials, com pot ser Instagram, Twitter, no sé si hi ha gaires més, TikTok, crec que també fèiem algunes cosetes i moltes altres coses. Però ara ens teniu aquí. I el que heu de fer és gaudir-nos. I com ho farem? Doncs parlant de l'actualitat, parlant del nostàlgic, parlarem pel forat fent moda tertúlia, repassarem el rànquing geek amb les vostres eleccions que heu fet i us hem proposat per les xarxes i d'aquesta manera podrien donar com introduïda ja al podcast, introduïda la introducció, visca la redundància, i jo crec que podrien començar... Oh, quin gust. Mira, la música està perfecta, però quan acaba, relaxa. És inclús millor, eh? M'estava deixant a tope. Ja tot el dia escoltant-la, eh? A mi m'agrada molt. Hòstia, i ballar modo emo, saps com aquells que feien així? El tectònic. Ostres, sí, els industrials, tio, els gòtics industrials. Correcte. Se m'escapa a mi la jerga aquesta, se m'escapa, eh? Però bueno. Increïble. Falten els pals aquells il·luminats i... Doncs donem per introduïda el podcast, com dèiem, i anem per la primera secció, Kevin. Doncs som-hi. Actualitat Geek. Your turn. In the Sky Tonight. Què fem a l'actualitat geek, Kevin? Doncs bueno, avui repassarem una miqueta la nova actualitat que tenim de tots els videojocs, ja no només dels videojocs, sinó també de sèries, pel·lícules, del món de la tecnologia, les empreses, què és el que fan i, bueno, en fi, moltes coses, no? Llavors, què és el que passa? Començarem per... l'havia de fer. La primera l'havia de fer. És obligatòria. Vale? Començarem amb el que ha sigut notícia la setmana passada i aquest cap de setmana passat que va ser Diablo 4. La primera beta d'Early Access, que només es podia accedir si compraves el joc de manera anticipada, que, bueno, no ha deixat indiferent a ningú. Hi ha gent que li ha agradat molt, hi ha gent que no li ha agradat, i hi ha gent que ha dit, bueno, hi ha coses que estan bé, hi ha coses que estan malament, i bueno, ha sigut una miqueta de tot. A mi, personalment, jo no hi he jugat perquè, evidentment, no volia pas pagar 70 euros per un Early Access d'una beta, 70 euros havies de pagar per aquest joc? I tant. Ui. Hasta luego. Adeu. 70 o 75, depèn de on, no? Sí, més o menys. Bueno, depenia una mica del... Bueno, perdoneu. Que
tenim que fer un no joc sé de per què, càmeres. Ara sí, la càmera ara ha decidit marxar i ha dit, bona tarda, Kevin. Bueno, hem tornat, no passa per res. Silenci, Doncs com està... què deies dels 70 euros, Kevin? Doncs això, el 70... Som-hi. que per accedir a la beta tenies que pagar 70 euros, que és la versió bàsica del videojoc, i llavors hi havia la... Bueno, el de sempre, no? Pots pagar la Deluxe, la Ultimate i la Ultimate Fusion Max Pro 3 4,14. Bueno, anem una miqueta per la... Per la notícia. per la review, que, bueno, una review. Bàsicament ha estat una cosa que molta gent esperava. Ha tingut una millora gràfica respecte a la tercera entrega. També diré una cosa, no era gaire difícil. I hi ha moltes coses que han agradat a molta gent, com per exemple l'ambientació. És una ambientació molt més fosca, molt més tètrica, més tenebrosa. Una ambientació que ajuda molt a tenir una molt bona immersió, un apartat gràfic i un apartat tècnic i un apartat sonor molt bo. Músiques, com sempre. Blizzard una altra cosa no, però sap generar aquesta ambientació i sobretot les cinemàtiques són una passada. I bueno, de què ha anat aquesta beta? Començarem l'aventura, vale? De moment, com sempre, amb 3 personatges, els bàsics, que venen a ser el rogue o una assassina, el mag i el bàrbar. Vale? El que vindria a ser de tota la vida anar a hòsties, el mag i el de a distància, per dir-ho d'una manera així. Vale? Llavors, què és el que passa? Tenim l'aventura que només, com que és una beta, només ens han deixat el pròleg i el primer episodi, que seria el primer capítol, que passa en una muntanya nevada. No faré cap tipus de spoiler per la gent que no vulgui saber res del videojoc, però bàsicament ha estat un primer capítol molt guapo. La veritat, a mi m'ha agradat molt el que he vist, el tema de la història, com la desenvolupen i tal. I a nivell tècnic hi ha coses que han millorat moltíssim, sobretot en tema de combat, habilitats, màgies, sobretot el tema de la personalització del personatge quan et crees tu el personatge, la personalització a nivell del seu aspecte i tal, com tenim amb altres MMOs, que tampoc és una cosa res de l'altre món, però que compleix la funció. I a nivell de personatge en si, el que vindria a ser les habilitats i tal, té un arbre d'habilitats molt extens, molt personalitzable, i això és una cosa que permet molta més flexibilitat envers a la tercera entrega, que tenies les 4 builds, per dir-ho d'una manera, més top, i d'allà no et movies. En canvi, aquí es veuran coses molt més guapes. Ho espero. Esperes. Esperem que sí. Llavors... Sou gaire fans d'aquesta saga, per començar? I perquè poder esteu aquí dient, recitant... Jo la vaig atrapar a Diablo 3, diria, quan vaig estar a la uni, perquè un col·lega va començar a jugar, vaig anar un dia al seu pis i vaig dir, uau, això està molt guapo. Mai havia jugat a cap joc així, rotllo de vista d'àguila i tal, i em va agradar molt. I després vaig tastar el Diablo 2, rotllo fent una partida LAN amb els col·legues, amb els companys de pis, i està guai. A mi, sí, el format del joc m'agrada. Després de provar Lost Ark i tots aquests que més o menys són similars. Però la veritat és que Diablo 4 em dona una mica igual de moment. Dures, sí, està guai. O sigui, m'agrada el gameplay i tal, però realment, si vull el lore, doncs quan algú se'l passi me'l llegeixo i ja està. Però ara mateix, amb tots els jocs que vull jugar, la veritat és que em dona una mica igual. I al final, si només té el component jugador versus entorn, es queda una mica pobre. I clar, al final... Bueno, que a mi m'agrada molt, el jugador versus entorn, però, bueno, ahí està. Ahí està. Kevin, perdona, que t'he tallat. No, al contrari, ja està bé. Així fem una miqueta de pausa. A veure, també s'ha de dir que una de les coses que també han ficat és que ara és un MMO tipus, anem a dir-ho així, tipus Lost Ark, perquè la gent tingui una mica de referència, on també trobaràs altres jugadors, young world bosses, que això també, vulguis o no, li dona una mica l'al·licient que deia ara Antoni, de dir, bueno, estàs tu sol contra el PvE, que es diu, no? Contra l'environment, contra el joc, contra la IA, i aquí, bueno, tenim
tenim aquest afegit que, a més també pots interaccionar amb altres jugadors. Mhm. I llavors, bueno, per acabar, senzillament recordar una miqueta a la gent, aquest cap de setmana, del 24 al 26, vale, hi ha una open beta. És a dir, no es necessita comprar el videojoc, tu te'l pots descarregar gratis i tenir aquesta prova que seguirà seguint també el mateix, el pròleg i el primer capítol. Vale? Llavors, per la gent que tingui el pensament de comprar-se'l, amb molta atenció, vale? El joc base són 70 euros. Vale? Llavors aquí escalem a 90 euros, que és la versió deluxe, vale? Que aquesta ja et permet tenir un early access, és a dir, tu pots jugar de manera anticipada 4 dies, a part d'uns extras que et venen, que bàsicament són cosmètics per al Diablo i per altres jocs de Blizzard, i llavors tens la Ultimate, que són 100 euros, que llavors aquí tens també el mateix, tens els 4 dies d'early access, però a part també tens molts més cosmètics que no pas a la versió deluxe, òbviament. Vale? Això és bàsicament petit recordatori per la gent que vulgui pues, fer el pensament i comprar-se. Això, PC, Xbox, no? Imagino. Correcte. Bueno, està a totes les plataformes. Sí, però el preu no varia a PS Store, per exemple? Potser, no en tinc ni idea, perquè sempre... En principi està fixa a tot arreu. El que sí que, clar, llavors és el que tenim sempre, no? Hi ha gent que diu, bueno, doncs per 20 euros més tinc 4 cosmètics. Jo crec que no val la pena, però bueno, a la gent que li agradi el col·leccionisme, doncs home, hi ha coses que estan bastant bé a nivell d'estètica. Això ja pels col·leccionistes. I bueno, saltem a la següent notícia sobre un joc molt esperat, Resident Evil 4 Remake, que surt el 24 de març, surt aquest divendres. Hi ha molta gent que ja ha jugat a una demo, que està disponible des del dia 10 de març, perdoneu, que, bueno, on s'ha pogut veure que hi ha una millora gràfica bastant important. El nivell de combat no és una cosa que hagin millorat, perquè tampoc pots millorar gaire coses, sincerament. Sí que pots modernitzar segons quines mecàniques del joc i codi base, però tampoc és una jugabilitat que diguis, mare de Déu, quina diferència. El que sí que molta gent es temia, però que al final han pogut mantenir, és el nostre estimat Detrás de ti, imbècil. El que passa que ara ha set amb un to més espanyol, que abans era to sud-americà i clar, quan està ambientat a Espanya i sents una persona sud-americana dius que no passa per res, però dius, carai. Sí, jo l'he provat aquest, la demo, que al final és... Contiene spoilers. La demo és quan arribes al poblet aquest que tothom es torna boig i tal. Bueno, fas una mica abans per acostumbrar-te als comandaments i tal, però al final és aquesta part que surt el tio de la motosserra i has d'aguantar fins que expiren o si saps com fer-ho, que s'acabi com aquest moment de tensió, saps? Que has d'amagar-te, has de... Això de l'accent que deies és tan forçat com el Resident Evil 2? Que jo... Era el dels policies, el nivell 2? O... Saps aquell que surt... policia? No, aquest... Digues. Aquest és on que vas dintre un cotxe de policies i te'n vas cap a... Bueno, que estàs... vas a investigar alguna cosa o alguna així, pot ser? O sigui, tu al 2 portes en Leon... Al principi, just al principi, sí. Sí, portes o al Leon o a la Claire, diria. No. I sí, en Leon... En Víctor em sembla que diu a l'inici del 4... Vale, és l'inici del 4, doncs. És l'inici del 4 que tu vas amb dos policies i tu vas a darrere. Sí. Vale, és aquest, sí. Que en el de PC2, teòricament, és un poble del Pirineu. Teòricament. I ara es veu que no, que és... Diuen que és que a Galícia. He llegit per allà. Però bueno, que això al final és igual. I sí, lo de Detrás de ti, imbècil, sí. Ara és... I entret aquest... Ara és espanyol, quan abans era un accent més sud-americà. Detrás de ti, imbècil. Sí, aquest doblatge doblatge latino que en diem, no? Bueno, abans, evidentment, els recursos que havien per un videojoc eren fer una cosa molt plural i només feien un doblatge. Ara, bueno, vull dir, ha canviat una mica tot. Bueno, això també ja entraríem una mica com ens veuen a fora. Que no... Localitzar a vegades és un tema, És complicat, Però bueno.
Vale, et reprenc el relleu, Kevin, i t'agafo la notícia de tecnologia. És que sembla que no hi ha altra cosa a les xarxes que el xat GPT-4, que és la nova actualització que hi havia fins ara del xat GPT, que estaven treballant amb la 3. I, bueno, està en mode premium. Vull dir, si vols fer servir la nova versió, has de pagar i passar per caixa pagant 20 euros al mes. Però, bueno, no... Toma ja. No em sembla car, Si tens els calés i tens i la necessitat, o la utilitat, li treus la utilitat real, vull dir, per invertir aquests diners, pues, és una bona eina. De fet, algunes seccions l'hem fet gràcies al ChatGPT. I què hi ha de nou en aquesta nova actualització? I és que ChatGPT ha après a entendre imatges, que això és una cosa molt important, i que ens en podem imaginar quan diem entén les imatges. Doncs, per exemple, podria corregir exàmens. Tu li penges la imatge i, per exemple, entendrà una imatge. Vigila molt teclat, Toni, que se sent un colló i mig. Ai, perdó. Sí, perquè ara... Gairebé m'acabes de picar el cap, saps? Clon, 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 clon. No, fora conyes. No, era broma, perquè és que amb els xats, amb els teclats mecànics, tio... Doncs on estàvem? També que podem millorar pàgines web. Tu li penges una pàgina web i dius, vale, la meva pàgina web la vull per aquest tipus de funcionalitat, i després et fa un estudi i et diu, vale, podries millorar això aquí, això hi ha una tendència X o el que sigui, t'ho faria automàticament. O fins i tot et podria analitzar fotos. I què volem dir amb això? Doncs, per exemple, tu li penges una emoji, teniu al cap la casa de la pel·li Up, d'aquella que va amb els globus, que va penjant, i li penges aquesta foto i li dius, què passaria si tallo els cables? Ella no sap de què passa. Ella pot interpretar que allò són uns globus, que allò és una casa penjant o el que sigui, i et diria, ei, doncs que la casa pot caure del cel, evidentment, no sap per què, quins elements de física estan intervenint per aixecar aquella casa, però pot entendre de que si talles això, passarà això altre. Estem a un punt molt avançat. Ara també, una cosa més a més, que estàvem molt limitats i segurament si feu servir el ChatGPT, teníeu una limitació de que us veieu, em pots dir uns punts sobre aquesta temàtica, i només et feia 10 punts, 8 punts, no s'extenia gaire més. Això era perquè tenia una limitació de contingut. Ara passarà a 3 o 4.000 paraules. Vull dir, sí, ara serà... Bueno, perdona, fins ara feia 3.000 o 4.000 paraules i ara pot ser gairebé il·limitat. Vull dir, podràs fer un treball de final de carrera, tranquil·lament. Fàcilment. 20 euros al mes. Pinta bé, cada cop més. I sembla que... 20 euros, tinc un TFM, tinc un TFG, tinc de tot. No, pots treure una carrera. I, de fet, recentment ha sortit en Bill Gates parlant de que sembla ser que tot això de les IAs, aquesta nova tecnologia, serà la segona gran revolució tecnològica dels humans. A veure fins on arriba, perquè, com vam dir en el seu moment, hi ha una previsió que el 2026 quedin una mica obsolets degut a la base de dades que, per entrenar les IAs. Vull dir, les IAs són bones perquè s'entrenen. I com s'entrenen? Amb informació. I aquesta informació, vulguis o no, s'acaba. I hi ha una previsió que entre el 2026 i el 2027, vés a saber si abans, depèn com avanci la tecnologia, quedi obsolet i no puguem avançar més en les IAs. Al final aprenen pels inputs que els hi fan les persones, no? Diguem-ne. Sí, tu entrenes. Tu l'entrenes. Doncs el següent pas ja és programar-la el que sigui i que aprengui ella sola, rotllo Skynet, directament. Ja és que el pròxim next step és Skynet. S'acabó. Exacte. Hi ha, no sé si recordo malament, 5 nivells d'IAs. Vale? Cada nivell és una cosa molt bàsica, una altra cosa ja té fins al punt més alt, que ella, el nivell més alt de les IAs és que ella pot generar IAs. Vale? Vull dir, és una cosa que ja se'ns en va del cap. Vull dir, però ja que gairebé pren consciència. Vale? I podria entendre, podria fer un ser humà, un ésser humà. I com ens comenta en el xat a la Cimer, fa por. Veritat, fa molta por. Sí, no, fa por. I arrel de tot això, ChatGPT, l'empresa mare, OpenIA, ha fet un petit estudi, ha tractat una mica com veu ell el futur amb les IAs, i
el ChatGPT-4 ja comenta que té el potencial d'afectar a milers d'ocupacions, a les quals menys s'ho esperen per ser exactes. Vull dir, tu dius, hòstia, no, jo estic tranquil, jo tinc la meva feina i no sé què. Doncs direu, quin tipus de feines podria afectar més? Doncs una mesura que ha dit és les tasques que poden realitzar, que es realitzen manualment, que tenen un cost físic, aquestes podem estar tranquil. Vull dir, si treballes a una fàbrica, si treballes a un... Com es diu? Espera, que estic buscant una foto, perquè us la podré ensenyar i podrem comentar-la tots junts. Sí, bueno, el que no sigui serveis o coses així de... Doncs, per exemple, el percentatge que està més exposat, vull dir, és... com es diu, traductors? És que està en anglès, Survey researchers, que un 75% com es diu? Survey, no en surt el... Serveis. Serveis, hòstia, no en sortia. Poetes, escriptors, científics d'animals, especialistes de relacions públiques, aquests són els que tenen el grau més elevat d'exposició, perquè no és el més elevat, els més elevats, però després entraríem amb els matemàtics, els analistes financers, els autors i els escriptors, com dèiem, els que generen dissenys de pàgines web. Estem parlant d'un 100%. Vull dir que aquests segurament desapareixeran en poc temps. Vull dir, estem parlant de 2 anys. Ells esperen que estigui tan instaurat aquest tipus de tecnologia que se te'n va al no res. Vull dir... Clar, però això també depèn molt de la potència d'on estigui corregent aquesta IA, no? Perquè al final tot això, el que et limita és el hardware, no? Diríem. Exacte. Perquè, sí, pot ser que sàpiga totes les fórmules de la física actual, però quan li poses a fer 3 problemes es col·lapsa. Aquí entren les supercomputadores. Vale? I per això ara molts governs, per exemple, Catalunya ho està apostant molt per això, el famós Mare Nostrum 2 i totes aquestes coses, i s'està potenciant molt tenir supercomputadors. Hi ha molts supercomputadors que no són super, per dir una manera, que pots fer-ho, tu ara mateix el pots llogar. Vull dir que no és una cosa bastant accessible. Un cloud computing d'aquests, no? Això mateix, vull dir, tu envies l'operació, ells tenen moltes CPUs, moltes GPUs, sobretot, perquè la GPU és la que opera més ràpid a nivell matemàtic, i pum, t'ho fa. I tu després reps això. Això serà exponencial cada cop que hi hagi més supercomputadores. El cost dels elements, vull dir, el desenvolupament d'aquesta tecnologia cada cop s'abaratirar més. Encara quan tots ho veiem de, hòstia, però si el meu PC ara em val més. En el gran nivell, cada cop aquestes tecnologies seran més barates. Llavors, també entraran els PCs quàntics. Vull dir, quan se vagin evolucionant tot això, és que anirà evolucionant i al final tindràs una IA al rellotge i li podràs demanar el que vulguis. No operant online, sinó gairebé podràs operar-ho al teu dispositiu mòbil. Sí. O unes ulleres d'aquestes que van fer al Mobile World Congress. Això mateix. Aquestes hologràfiques. Les HoloLens de Microsoft, sí. Doncs, com diu aquesta taula, bàsicament els llocs de treball i el seu nivell d'exposició dividits per diferents mètodes d'avaluació, que ho han fet ells, suposo que ells tenen les dades suficients per poder-ho avaluar. Els matemàtics, els escriptors i autors, els dissenyadors d'interfícies webs i digitals, els reporters, periodistes, tot el que sigui a nivell informatiu gairebé, estan amenaçats un 100% de perdre el seu lloc de treball. Segons OpenIA, diu això, aquestes tasques, però no es podran automatitzar. Vull dir, evidentment, hi haurà d'haver una persona que l'hagi de supervisar. Vull dir, tu no pots enfiar-te'n per ara de que això estigui bé o malament. Però, si tu tens que escriure un diari i escriure notícies, amb un grup de 10 persones, podràs dir, vale, aquesta notícia està correctament desenvolupada i te n'oblides. Doncs això, com no es poden automatitzar, com dir-ho? És que ho estic traduint a l'anglès, disculpeu. L'anàlisi que ells desenvolupen suggereix que les persones amb llicenciatures, màsters i títols professionals estan més exposades a perdre el seu lloc de treball que no pas la gent que manca d'estudis superiors. Vull dir, per tant, fins ara hem estudiat molt i no serveix de res.
perquè això està enfocat molt a algú superespecialitzat, no? Diguem-ne. Exacte. Al final, rotllo, jo què sé, fes-me un protocol de el que sigui. I, clar, t'ho fa una IA, però no et canviarà pas la roda del cotxe. La cosa és que hem d'interpretar que això ha de ser i serà una eina. Jo, per exemple, puc estar hi ha un programa de Visual Code, que és de Microsoft, que serveix per programar en diferents tipus de llenguatge. I han fet un plugin que tu pots instal·lar-ho allà dintre i dius, vale, hosti, necessito, en comptes de dir, hosti, com faria aquesta funció i aquest algoritme i aquestes coses? Doncs no, dic, vale, jo ara, en comptes de dir, hòstia, si això aquí fico un while, bueno, els comandaments que tu hagis de ficar, doncs, ei, ChatGPT, o el que sigui, la IA que sigui, em pots desenvolupar això? Ja et pica un codi superextens, fins i tot et pot picar llibreries, i tens en res això. Això augmentarà molt la productivitat. És el que hem d'interpretar, que això és una eina i no ve a destrossar. Vull dir, evidentment, fa un temps ens pensàvem que a les línies de fabricació de cotxes sempre hi hauria milers i milers i milers de persones i cada cop es va automatitzant. Doncs és com aquesta revolució que s'està esperant, de que en comptes a nivell físic, que hem patit una revolució tecnològica física, amb robots, bueno, ara estem potser a la quarta revolució que en diuen, amb la interconnectivitat i tot això, el blockchain, doncs potser aquest és el segon gran salt tecnològic que patirem, perquè no serà a nivell físic, sinó ja serà a nivell de pensament, d'alliberar temps de pensar, no deixa més que ser, no deixa de ser això, sí. Amb això de que s'augmentarà la productivitat, rotllo de que es podrà picar molt de codi en molt poc temps, també rebrem molta merda. Per exemple, abans només hi havia les 3 aplicacions de smartphones i ara et trobes cada puta merda que flipes. Exacte. Abans era molt més difícil arribar a un punt. Sí. Vull dir que... Sí, t'entenc. Vull dir que el que hi ha fins ara, com ha costat tanta feina, es poleix molt més. Ara, com serà tan fàcil, es traurà coses mal optimitzades, moltes altres coses. Sí, però per això que aquesta gent que diu que perillarà la seva feina, em podria generar noves. O sigui, jo no és que estigui en contra ni a favor, jo intento sempre una posició neutra. Clar, picarà tot el codi que tu vulguis, però haurà de polir què és aquesta cosa que s'ha fet, si val la pena, si no, al final ja tot això és el que has dit tu, revolució de pensament, de veure que... Bueno, és que ara la societat ha de patir una evolució. Clar, per exemple... de Pandora i potser... clar. Ara, per exemple, podem veure en pantalla, bueno, nosaltres ho explicarem, és que els llocs de treball que menys patiran, que vull dir que no estan exposades tant a perdre, és, per exemple, cuiners, talladors de carn, rentadors de plats, electric power, bueno, els que són reparadors, mecànics, fusters, rail track laying, maintenance, bueno, vull dir, la gent de... Sí, vull dir, tot el que impliqui una acció manual d'una persona i que hi hagi d'haver una lògica i has de prendre decisions a nivell manual, fora. No, és molt difícil que hi entri la IA. I fins aquí el meu rotllo, Vull dir, ja he acabat a nivell de contingut. A part que jo crec que també hi ha coses que, encara que no siguin coses manuals, per exemple, com el que comentaves tu abans, escriptors i autors i tal, jo crec que això, sempre hi ha com aquest factor humà, que és el que et fa distingir. Evidentment, com hi ha coses del ChatGPT que dius, hòsties, estan molt ben redactades i tal, però clar, a l'hora de generar una obra, com per exemple un llibre, jo crec que això és una cosa molt més complexa que no pas dir... Perquè una IA et pot generar un llibre, per dir-ho d'una manera, però que sempre et falta aquell factor humà. És la impremta, o sigui, un llibre és el que pensa un autor i ell com ho reflexa en un llibre. Que això que ho faci una IA... Bueno, què passarà? Que això es tornarà exòtic. Quan que ho facin persones diràs, ho ha fet una persona, aquest ho compro. Arribarem a aquest punt la societat, Nosaltres ja no hi serem. Clar. Això és com... I els editors, o sigui, ara, per exemple, tu escrius un llibre i després et passa per
revisor, no sé què, no sé quantos, l'editor, de l'editor t'altera cap enrere, després passes un altre cop pel revisor, no sé què, no sé quantos, que al final del que tu has escrit, del teu totxo, potser surt una cosa així. Saps? Al Exacte. final passarà el mateix. Tu diràs, sí, escriu-me una novel·la d'amor que surti això i això. I potser tu no seràs qui ho revisi, però seguirà existint el revisor i seguirà existint l'editor i la mateixa cosa, saps? Això Sí, ja sí. depèn de quin serà el mercat després de que surti el primer llibre escrit per una IA, saps? Però que després tot ho faci una IA, rotllo revisar, editar i tot això ja... Bueno, jo crec que li veig més futur en això de revisar i editar que no pas la part creativa. Escriure. Sí. Sí, pot ser. Perquè Però clar, és que... a nivell creatiu tu entens, bueno, tu com a persona entens una mica els neguits hòstia, un gir de guió i com pot afectar els sentiments, no? Vull dir, això ella segurament encara no ho podrà interpretar, però dic, hòstia, edita-m'ho i busca si en tinc faltes i tradueix-m'ho de no sé quantes llengües i no sé quantes coses, hòstia. Això ja serà papinaco. Heavy. Bueno, aviam a on ens porta. Esperem que un bon lloc. A bon port. A bon port. Doncs, bueno, anem a continuar amb les notícies. El que passa que, aviam... Sí, efectivament. Sí, m'acaben de comentar que acaba d'arribar una notícia d'última hora i és que s'acaba d'anunciar, fa escassa estona, una horeta, més o menys, Counter-Strike 2. Cosa que ningú s'esperava. Quants anys té l'1? 15? 20 anys? Bueno, depèn. El primer original, molts. Perquè llavors va sortir el Source i coses així, però l'1... Però és el 2 de quin? Del Global Offensive o de l'altre? No, del Counter-Strike 2. No Global Offensive 2, és Counter-Strike 2. Jo em perdo, perquè mai he ser gaire seguidor, però... Doncs, bueno, ha sigut una notícia d'última hora que ha sigut just abans d'entrar a l'stream, allò, mirar una mica per Twitter. Hòsties, han anunciat Counter-Strike 2. Lo poc que s'ha pogut veure, que és un trailer, un vídeo d'1 minut i escaig, ha estat que estaven fent una mica de gameplay, que es veia, per opinió personal, bastant millor que o sigui, amb gràfics actuals. El que passa que no estaven parlant de gaires coses molt tècniques, sinó que estaven parlant d'una cosa molt específica, que és una de les opcions tàctiques que més predominen en el joc, i és el tema de les granades, sobretot les granades de fum. Estàvem parlant de les físiques que ara seran unes físiques molt més reals. Quan tu llences una granada de fum en un videojoc, pues, que genera una mica de fum i ja està, tu la travesses, i hi ha molts pocs jocs que et permetin tenir com una interacció amb aquest propi fum. En canvi, en aquesta entrega el que fan és que sigui, en el propi joc genera uns polígons amb els quals tu pots interactuar amb ells, com per exemple, si tu tires una granada enmig del fum, doncs, com es diu? Les perceixes, no? És esparcir. Escampes la boira. Esparcir, ja m'agrada aquesta paraula. Dissipar? Dissipar, esparcir. Digue'm com es diu això. Esparsor. ChatGPT, espera't. Mira, ChatGPT, ho tinc aquí preparat. No! Esparcir? No, espàrrec, em sou. Bueno, gairebé. Espàrrec! Però no. Doncs dissipes... Què diu el ChatGPT? Escampar. Escampar la boira, no? Escampar. ChatGPT. Escampes, és que no m'ha sortit així directament. En fi. Doncs això, dissipes aquesta bola... No, a partir d'ara és esparcir, fora conyes. Esparcir. M'agrada. S'ha quedat aquí. Estàs en mode esparsor. Esparcir, doncs. Exactament. Doncs, què és el que passa? Dissipes aquesta bola de fum i llavors ella per si sola al cap de res, 2-3 segons es torna a generar, interacciona molt bé amb la llum, també els trets, les bales també la travessen i pots fer bones jugades tàctiques. Ha estat una cosa molt sorprenent. Jo dedueixo que al llarg de les setmanes aniran comentant quines millores tenen. De moment només han començat amb això, han fet un gameplay d'1 minut, molt just i molt escaig, i s'ha anunciat per l'estiu d'aquest any. Hosti, que ràpid, no? Però... Això vol dir que està bastant avançat. Sí, estarà bastant madur. Ja està bé. És com han de ser les presentacions.
exacte. Bueno, és que no ha estat ni presentació, ha estat una cosa en plan... Hola, bona tarda, Ei. us anunciem que tenim Counter-Strike 2. Que tingueu una bona tarda. Adéu-siau. Això és com va passar amb l'Apex, no? Va sortir l'Anthem Correcte. i a la setmana van dir tenim un anunci aquí està Apex. I tothom, oh! A veure, jo només diré, no sóc molt fan del Counter ni, per exemple, del Half-Life. Sé que són de Valve i tal, però ja em fotria que abans de treure un Half-Life 3 treuin Sí, però- el Counter-Strike 2. El Half-Life 3 Però bueno, és això molt ja... meme. Ja és pel meme, ja. Sí, és molt meme, però vull dir... Bueno, van treure el Half-Life. Sí, l'Alix, però això és que és el preludi, sí, és VR, però és el preludi de dir... Clar, sí, però si no tens VR, que menges un moc, tio, no. Let està bé. him cook. Van fer, és un Sí, let him cook. bueno, sí, Espera't. let him Poc a cook. El gran Berni, des del més enllà, ens ha fet el xiste de l'any. I crec que no esteu preparats. Ei, aneu amb counters amb aquest joc. Ai, no. Sí, grande. Ha succeït, ha passat, Uf. ha passat. M'ha agradat, m'ha succeït. encantat. Ha sigut bastant durillo, la veritat. Doncs tu mateix, Kevin, endavant. Doncs, bueno, continuant amb les notícies, toca una de trista, i és que ens ha deixat als 60 anys Lance Reddick, actor de cinema i de sèries, que bastant conegut, com també donava veu a un dels personatges del joc Destiny i Destiny 2, el comandant Zavala. Press F to pay respects. Minut de silenci. No cal. Bueno, deixarem 5 segons. Doncs ens va deixar un molt bon actor, la veritat. Jo les pel·lícules que m'he vist d'ell, bueno, que surt ell, són les de John Wick, que està... Bueno, és una de les... Ara que s'estava anunciant la quarta, de fet ell estava fent la promoció d'aquesta quarta entrega i, bueno, se'l van trobar a casa, que tot apunta que va ser una mort natural, però, bueno, nosaltres no entrarem aquí, sinó que repassarem una miqueta la seva feina. Evidentment, no només ha aparegut a John Wick, sinó que també va participar a la sèrie de The Wire, que en espanyol era Bajo Escucha. Jo personalment no l'he vist. El cable mola més, tio. Com? El cable mola més. El cable, The Wire, correcte, efectivament. Ai, no! És que és literal, Espanya, una vegada més, ho ha fet. Bueno, jo he buscat una miqueta... Estira d'aquí. Estira. Jo no l'he vista, no sé si tu, Víctor, ens pots fer una miqueta d'introducció així superràpida de què va? Doncs tracta de... que no l'he vist. No tinc ni idea, no l'he vist. Vale, no, pensava que l'havies vist. No. Sí. Sí. Com aquestes... És rotllo Los Soprano, no? Super rotllo icònica d'HBO. Diria, per lo que he llegit, no... Sí, és molt típica, sí. És que jo he buscat la sinopsis, però he pensat, bueno, potser ja... Spoiler. Que és una eminència de les sèries. No. L'ha vista, comparat amb mi, que jo sóc Jo sóc el fan de The Lost, perquè me'ls he perdut tots, per tant, Bueno, ho estem avui... Aquesta s'havia de fer. No sabria si pitjor per l'acudit o pitjor per haver-se vist Lost, saps? Vull dir... No. Què passa amb Lost? Hem d'obrir... Ui. Anava a dir que era una merda, però és que a mi no m'agrada. Crec que no heu entès la broma, i és que jo sóc un fan de The Lost perquè me'ls he perdut tots. Sí, l'hem entès i ens has fet sentir vergonya aliena, però hem passat per sobre i ja està. Volia que la tornéssiu a sentir. Gràcies. Doncs, bueno, llavors, com a petita curiositat, degut a aquesta notícia, el servidor de Destiny 2, els jugadors, se'n van anar on hi ha el personatge, se'n van anar, doncs, que està en una de les ciutats principals, van anar allà a fer-li, doncs, com aquest petit homenatge de comiat, com també va passar amb el gran Kentaro Miura l'any passat, de fet. I res, ha estat una notícia bastant trista, però bueno, ara esperem que descansi en pau.
en Zavala, no? Era del Destiny 2, Sí, potser? correcte. El comandant Zavala, yes. Jo. Hi ha una I- sèrie d'aquest home, perdona, Kevin, No, que està molt bé i l'estava mirant un altre cop aquí, si us agrada la ciència-ficció, Fringe. Està Sí, molt bé. aquesta sí, mola, sí, aquesta. mola un piló, aquest Sí. tio, i aquest tio fa un... Bueno, no papelón, perquè al final és com un mig secundari i tal, surt força, però està molt bé. A mi Està aquest xula, tio, està xula. El vaig veure per primer cop en aquesta sèrie i m'agrada molt, la veritat. Vale, doncs continuant amb les notícies, amb el carrusel de notícies. Microsoft signa una- Va, va. Carrusel de Bordeva, paca! Microsoft... Perdó, és que va sortir en la vena Del FIFA, la vena sí, del sí. locutor. ai. Microsoft signa un acord de 10 anys, vale, per portar els seus jocs al núvol a partir de la plataforma de Boosteroid. Boosteroid, perquè, bueno, per qui no ho sàpiga, és un servei de jocs ucranià en el núvol que permet reproduir jocs de la nostra propietat, vale? Des de Steam o d'Epic. Hi ha gent que això després també es pot utilitzar amb el... Com era allò que ens van comprar, Víctor? L'Steam Deck, no, l'altre. L'Steam... Jo no m'he comprat res a Steam. Sí, l'Steam jo Link, recordo. Steam Link. Això, l'Steam Link, Mhm. que no l'he fet servir ningú. Bueno, en fi. Però l'Steam Link no és un rotllo com un Google Chromecast? Però No, no, Sí. pots dir un rotllo, ja està. No, no, és un ja, rotllo. però vull dir... Sí, simplement, bueno, tu connectaves a la tele, el que sigui, i llavors amb el teu PC el tenies a un altre lloc de la casa, també connectat, i et permetia fer stream a la pantalla. Però bueno, una parida. Uau, com el de PlayStation, que això va ser una merda. Sí, el del mòbil, sí, sí, sí. Bastant dur, la veritat. Sí. Increïble. Doncs aquest servei de moment ja ha aconseguit 4 milions d'usuaris i es fa servir des d'un navegador o des d'aplicacions dedicades, com vindria a ser la de Google Stadia, i així es va acabar. Doncs, bueno, Microsoft ja va signar un acord de distribució amb Nvidia fa unes setmanes, coincidint amb la compareixença de que cap a la Comissió Europea pel tema de la compra d'Activision Blizzard. Ja. Vale? És que de moment no sabem com va, però bueno, esperem. Ara, si malament no recordo, li toca a Sony, però bueno, això ho comentarem més endavant. El comunicat indica, doncs, el que estàvem parlant, de que aquests jocs que sortirien d'Activision Blizzard també arribarien a Boosteroid una vegada s'hagi tancat la compra de Microsoft, si és que s'arriba a tancar, perquè això sembla, bueno, la passió de Chris, no? Així que res, Víctor, et passo el torn. Espera, tiro. Però Meu, molt bé. No sé què s'ha allargat, Però, si t'ho dic, Ai! I don't know. som-hi, va. Doncs anem que ja tenim pòster de la segona temporada de Last of Us, pòster, entre cometes, i és que, bueno, és la primera setmana post de Last of Us, que ja aquesta setmana ja no tenim capítol d'aquesta sèrie, però en Neil Druckmann, que és el creador del videojoc i també d'aquesta sèrie que està ella al darrere, ha penjat un cartell, entre cometes, i en aquest cartell, dic entre cometes perquè no és una cosa... No és un cartell oficial, ¿vale? Vull dir, simplement és una cosa, com es deia, oficiosa. I es pot deduir el nou personatge pels músculs, ¿vale? Es veu una mà agafant un martell i Cuidado. supermusculada i amb sang extesa només pel braç. Vull dir, està penjant cap per avall. No he jugat, però crec que sí, que sé qui és. Segurament. Bueno, crec que es pot dir. Vull dir, no hi ha cap problema. I és una cabronassa. Només diré això. Estupendo. No direm res per no fer spoiler. L'estrena es comenta, perquè estigueu tranquils, podeu seure tranquils, mirar podeu veure The Wire 3 cops durant molt de temps, és que no es començarà a gravar fins a finals d'aquest any i ja té previst que s'estreni cap al 2024. Estem dient que fins aquí 2 anys no tindrem nova temporada de The Last of Us. Sortirà aquesta abans que la segona temporada d'Arcane, segurament. No em diguis això. Hòstia, mira que és una bona sèrie. Arcane, jo tranquil·lament 2025. Amb tots els projectes que està tenint Riot, que ara no en sortia,
A part que, si malament no recordo, van dir que van tardar per fer Arcane com 2 anys i pico, gairebé 3. Home, és Que una obra va, d'art, més, No? molt més, Arcane, No. Arcane. O sigui, Jo el diria projecte... Arcane! Però estàs parlant d'Arcane? Arcane no pot ser. Espera't, aviam. Entre 5 anys o així, Hòstia. Jo diria que van tardar a fer-la. Vols dir? Sí. Hòstia, nano. ChatGPT, Van tardar a un veure. piló. ChatGPT. How much time? No, ho ficaré directament. Hòstia! Pues no Aquí. anava Va. desencaminat. 6 anys, anava. Oh, Veus? va parir, Veus? va parir. És que, Hòstia, pues jo... clar, van començar a produir-la rotllo el 2000... Dèieu. 2015 o 2016? Pot ser. 2016, Sí. efectivament. Bueno, per Clar, molts... és un macroprojecte, al final Sí, és sí, molt tens gran. el lore del LoL i tot això i tal, però intentar fer-ho sèrie i que tingui un sentit i... Saps? Dir quins personatges són els que millor encaixen en una primera... Clar, ara tens... Timo. Ho tens o pitjor o millor, depèn de com ho miris, saps? Però sí. Per cert, voldria dir... voldria fer un petit anunci. La sèrie d'Arcane, mireu-vos-la, però això sí. El League of Legends, ni el toqueu. On està Riot. aquesta sèrie? Riot paga, si us plau. Ai! Veus? Aquest és el Rito problema, Plus. no? On està aquesta Aquest és el sèrie? problema, Perquè no? per la gent que vulgui veure-la. És el problema, que està en una plataforma que ara no es pot dir. Ai! Vale. Ai. És Voldemort. És el Voldemort de les plataformes. És Vale. lo Voldemort. Va, anem per la següent. I és que hi ha moviment. Hi ha moviment a Marvel. I què ha passat? Oh. Que Victoria Alonso deixa el seu càrrec, que tenia un càrrec molt de pes dintre de l'MCU, i que en aquest cas era la vicepresidenta de Marvel Studios, i va ser clau dins de les pel·lícules per aconseguir un gran grau de diversitat. Això, bueno, està molt bé, perquè es veu que fins ara no apostaven gaire. Però no se saben encara els motius, però es rumoritza, i això sí que poder el deixaria una mica malament, no se sap, que pot ser que les crítiques rebudes de la seva àrea, i ella estava molt en postproducció i efectes especials i animació. I ja sabem els rumors que hi ha dintre de Marvel, que s'apretava molt a nivell d'efectes especials, que poder no estaven ben pagats, que no es cuidava la qualitat. Bueno, hi ha un gran conjunt de coses i sembla ser que hi haurà més acomiats o més... com dir-ho? Ho deixarà més gent Marvel. Sí, regularitzat, Sí, no? d'alguna manera, perquè volen apostar per Reestructuració. aquesta paraula m'agrada. Aquesta és el que es porta de moda les tecnològiques. Simplement perquè volen apostar per millor qualitat, menys quantitat, i tot el que comporta això vol dir que poder serà menys gent, però amb més temps. Bueno, no sabrem. No sé si ha tingut culpa Quantumania, la de Ant-Man and the Wasp, Ant-Man i la Vispa, Quantumania, que ha sortit que ha tingut bastant mala acceptació, però jo crec que abans de prendre decisions de com serà aquesta fase que va estrenar Quantumania, haurien de tenir en compte la nova pel·li de Guardians of the Galaxy, que surt aquí un parell de mesos, que és de les sagues més estimades, les més gamberres, i potser allà es podran prendre certes decisions que fins ara no es poden prendre per una fase mal feta, perquè simplement ha estat mal feta, i no pas per l'estima o els superherois o el cansanci que es pugui tenir dintre d'aquest tipus de pel·lis. Però això ve de llarg, no? Ja? Vull dir... Home, 2 anys. La de Thor nova. Exacte. També va ser una mica fluixeta. Jo no la vaig acabar ja parlem de les sèries, que tinc un molt mala... Clar, és que jo de sèries no sabria dir-te. Però, per exemple, abans d'entrar en aquesta fase, no?, de She-Hulk, la Vespa i Ant-Man i tot això, la part de, per exemple, Loki i Doctor Strange i... Bueno, Spider-Man no ho fico, però més o menys, perquè Sony Marvel, més o menys, Marvel Studios Sony, aquesta última. Clar, vens d'estar en un pic més o menys, ara està aquí, clar. Sí, totalment. Suposo que per ells és un... Bueno, pues, adeu i a veure què passa ara, al final.
Jesús. Pues que sea lo que Jesús. Dios quiera. Gràcies, Que sigui el que gràcies, Déu vulgui. gràcies. Estava De res, home. aixabuirant. Estava esparcint els meus virus. Estava esparcint els meus virus. Aquesta paraula me la noto. Aixabuirant. Hòstia, Aixabuirant, sí. és molt d'Osona, això. És un Per mi aixabuirant. això és nou, És màgic, eh? És Magic Johnson. Aixabuirant. Bueno, i fins aquí l'actualitat geek. I si us sembla, anem per la següent secció, Kevin, si tu ens ho permets. Doncs vinga, som-hi, doncs. Pel forat. Ui. I anem a pel forat i farem, com sabeu, una petita tertúlia. Sempre ens té molt ben acostumats en Berni, perquè molt bé que s'ho prepari el contingut que prepara, però nosaltres som més vagos, som més ignorants i no tenim... Bueno, vagos tampoc, però som més ignorants i... perquè en Berni també és vago. Doncs, no, pobret. Pim! I allà Pati no hi és aquí, saps? Bueno, hi és pel xat. Però... No, farem una partida de tertúlia, exposarem un tema que està a flor de pell de la societat actualment, i és de la ciberseguretat. I hosti, com parlareu d'això? Doncs és que ByteDance, que és l'empresa mare de TikTok, la famosa xarxa social que segurament tots coneixeu, si vol continuar operant als Estats Units, ho té difícil. O ho té fàcil, depèn com vulgui. Ha de vendre tot el seu negoci de TikTok a una empresa d'Estats Units. Potser algun recordeu el serial... Sí, exacte. Vull dir, per nivell de privacitat, bueno, ara, si em permeteu, ara us ho explico, no? De que potser algun recordeu que el serial que vivim amb TikTok a l'estiu de 2020. Llavors el president Donald Trump va amenaçar amb prohibir l'aplicació als Estats Units arran de la sospita de que hi havia serveis que espiaven dintre Estats Units, no? I tota Xina està vetada. Ja ho sabem, amb el cas Huawei, amb moltes altres històries. I per solucionar-ho, algunes empreses com Microsoft o Oracle es van postular com a potencials compradores d'aquesta xarxa social, que va passar per ser el nom de Musical.ly a TikTok. TikTok pertany a l'empresa xinesa ByteDance i les sospites de possible espionatge i que les dades acabessin arribant al govern xinès porten molts anys donant voltes al govern dels Estats Units. ByteDance, que com estem parlant, ha de vendre, si vol, part de TikTok, evidentment no ha de vendre tot, però té l'algoritme que té molt de pes i és el que dona molt valor a aquesta empresa, a una empresa dels Estats Units. Per al govern de Biden només hi ha una solució. ByteDance vengui la seva participació a la versió TikTok que funciona als Estats Units i, com indiquen Axios, que és una l'app, compta amb més de 100 milions d'usuaris al país nord-americà. Tenint en compte que, perquè ens hi diem, quan vas a votar, voten 350 milions de persones als Estats Units. Vull dir, imaginem la magnitud i el pes que té aquest tipus d'aplicació als Estats Units. És que mòbil té tothom, no? Potser ganes de votar, no. Sí, Al exacte. final. Tothom té accés, és com tot, és com Instagram. Sí, Vull dir, sí. hi ha gent que, o en el seu moment Facebook, tu el tenies encara que no el facis servir o només consultessis. No... És que està extès. I ara, i arrel d'això, és una mica... Ara hi entrarem. Si em permeteu, ara hi entrarem. I vol prohibir-la, o si no, prohibir-la tindria un impacte molt gran a la gran rutina de la gent que consumeix aquest tipus de contingut i no es vol arribar a aquest punt, perquè vés a saber els votants de Biden que fan servir TikTok o els nous, o està molt extès amb els joves que puguin arribar a votar, hòstia, això és ficar-se en contra amb molta gent. Hi ha gent que no dona importància, però segurament la gent que fa servir TikTok... Bueno, no vull entrar aquí perquè em ficaria en un merder. No, ara dic. Ai. No. Però hi ha un gran problema. I és que la propietat de TikTok és de moltes empreses inversores, no? El qual fa difícil que es pugui arribar a vendre tota la part de TikTok d'Estats Units a algú. Europa també sospita d'aquesta empresa de TikTok. I aquestes sospites són compartides per altres països, com pot ser el Regne Unit, que ja està prenent algunes decisions al respecte.
i també, bueno, la Unió Europea, no? Com estan comentant, que ha prohibit als seus funcionaris que ja tinguin TikTok instal·lat als seus dispositius. Hòstia. A tot això, i per què estic explicant tot aquest merder? Anem a parlar de ciberseguretat. Vale? Parlem de com ens sentir segurs, de la nostra informació, de la privacitat, de lo que tenim a les xarxes. Malament. De moment tot va malament, la veritat. Sí. Malament. És un merder, perquè, vull dir, és complicat, hi ha molta informació nostra, vull dir, i de fet, bueno, estic estudiant un màster i estem parlant una mica de tot això de la ciberseguretat, i aquí es veu que és de les més perilloses, TikTok. Vull dir, és una cosa molt heavy. Vull dir, tu només en acceptar, no és que imaginem-nos el punt que estem, que poder és més respectuosa Meta, amb Instagram, WhatsApp i totes les seves històries, que no pas TikTok. Està captant fins i tot el teu número de telèfon i alguna dada que tu puguis arribar a compartir, jo què sé, alguna parida o fins i tot informació en pantalla que pugui arribar a sortir, pot arribar a captar-la de nix maneres i de maneres molt concretes, però pot arribar a captar-la, la informació de TikTok. I, clar, hi ha molts tipus de ciberatacs, no? Vull dir, nosaltres tenim al cap els ciberatacs de phishing, el malware, el ransomware... Vull dir, tots estem exposats a un correu tonto que rebis ei, t'ha tocat a Amazon un cupó. O, jo què sé, t'instal·les una aplicació. O t'instal·les moltes coses. Això és un focus impressionant d'entrada de virus. I aquí és on perds tu... Bueno, poder hauríem de parlar com som les persones respecte a això. Vull dir, segurament tots vosaltres vau estar... Era de l'època de l'Emule o del tot això. O de l'Ares. I fins i tot... O ara mateix. Emule, sí. Ara mateix també. Vull dir, ara segurament, si necessiteu algun software i us fa mandra pagar-lo, mireu la manera de que sigui pirata. I no mirem tampoc que l'origen sigui... Ostres, quina pàgina utilitzava jo per... Me'n recordo, abans utilitzava una pàgina per un piló de software gratuït. Ja no me'n recordo, tio. Softonic. Softonic, tio! Sí. Efectivament. I que ja directament et baixava un instal·lador. I a partir de l'instal·lador et baixaves l'instal·lador per al programa. Vull dir, allò era un focus de virus. El Caza, no sé si us recordeu, el Jutorre, totes aquestes històries. Vull dir, no... Clar, però és que això... és que al final això és molt complicat perquè no tothom té la mateixa formació de ciberseguretat. Al final nosaltres hem après o per les bones o per les dolentes, saps? Però molta gent ni així. Rotllo, cauen un cop i tornaran a caure, vull dir, perquè són usuaris de, com diria jo, casuals, al final. Sí. No, naveguen per la red lo just i lo mínim i quan es baixen una rotllo TikTok i els arriba un correu que sembla TikTok, doncs, saps? Per aquí entrem en un altre punt. La privacitat en línia, no? Com podríem arribar a protegir tot això? Com podríem ficar traves a la gent que consumeix tot aquest contingut? Bueno, vull dir, el que vol captar aquest contingut, com ens protegim d'ells, quines mesures podríem prendre per evitar la recopilació no autoritzada de dades? Clar, perquè tu, per exemple, dic, hòstia, com ho podem resoldre? Hòstia, m'instal·lo aquesta aplicació, acceptes d'això de les normes d'uso i tot això? Acceptar, tires cap avall i mires. Vull dir, ja és un canvi cultural, potser, a part del que pugui sorgir, no? No sé, com ho veieu vosaltres? A veure, des del punt de vista... Parlant del tema de... Estoy de acuerdo con las condiciones de uso, bla, bla. Que això, les tothom condicions d'ús. sempre fa... Acepto o... I da igual, el que sigui, de red social, de videojocs, de lo que sigui, tio. O quan vas a fer... Potser si fas a fer-te una hipoteca, potser ja t'ho mires amb uns altres ulls, perquè ja és com més directe, no? Que t'estan tocant els calés o tal, quan hi ha de calés pel mig. Però si et posessin en una que t'agafarem les dades del teu correu i totes les contrasenyes i farem el que vulguem, a la penya li dona igual. No s'ho llegiran pas, saps?
És que hi ha hagut així de cops que ho han fet, això. És que ja és un canvi cultural, eh? Estem parlant d'un canvi cultural. Bueno, és que precisament, ara això que parlaves tu, Toni, dels termes d'acord i tal, al Facebook hi va haver-hi una època en què, de conya, evidentment, un dels punts era que tu donaves la teva ànima, o sigui, deia, estàs conforme en que tu dones la teva ànima? I la gent no s'ho mirava i va sortir un dia en Zuckerberg dient tu que... Anar a l'inferno m'interessa. Potser si això ho haguessin vist aquests abogados cristianos que tenim en aquest país, potser s'hagués, no sé, arribat a alguna història, però al final això sí, és una conya i està bé, però no sé, potser, no sé si existeix, que potser sí que hi ha, analistes de termes d'acord, que tu, per exemple, com si fos un servei, saps? Rotllo, jo no tinc temps per llegir-me aquesta puta merda. Pago 5 euros a un paio que em miri de... saps? 5 euros al mes a un tio, un paio, que me llegeixi tots els d'allò i dir, això és segur per l'ús que jo vull tindre d'aquesta aplicació, d'aquest servei, del que sigui. Jo ho faria d'aquesta manera, perquè jo sóc el primer de... De acuerdo. Jo no tinc temps de totes les aplicacions, de tots els videojocs que m'instal·lo, de totes les merdes que compro, d'estar fotent-me potser 35 pàgines o 100, depèn del que sigui, clar. A veure, jo he fet una recerca així ràpida, no m'ha sortit res d'aquest tipus de servei, però segurament deu estar inventat. O sigui, si tu ho has pensat és que algú hi ha pensat i li està traient rentabilitat. I si no, jo el primer faig una consultoria d'anàlisis d'acord d'aquests i a viure del cuento. Perquè ara, una mica amb el tema que estàvem parlant abans, les tendències emergents, com poden ser la intel·ligència artificial, computació al núvol, internet de les coses, segurament pugui arribar a entrar en tot això. Vull dir, abans de no descarreguis, vull dir, el Windows mateix, que ja tingui intel·ligència artificial integrada, per poder resoldre, vull dir, hòstia, que aquí hi ha una escletxa o aquí hi ha, no accedeixis a aquest tipus de pàgines web, que això té tots els antivirus, perquè tot és base de dades, però que la intel·ligència artificial tingui la capacitat de deduir vull dir, hi ha una tendència amb aquest tipus de pàgina o amb aquest tipus de contingut que és crític. No hi entris, no ho sé. Vull dir, aquí entrem una mica que el futur, i parlem que la IA és una eina, ens permetrà poder arribar a resoldre aquests temes. Sí, per aquest tema sí que ho veuria bé, però també em poso a pensar clar, la tindries ja entrenada d'abans. O sigui, és una mica rotllo, com a idea està bé, però suposo que l'execució després ja seria més complicat, no? Perquè si ja no tens sistema operatiu com... Sí. Però bueno, això... Això es pot crear un estàndard després. Vull dir, sí, no. Clar. I aquí entrava, no? Els governs han de treballar molt més. Vull dir, ara se li donen moltes llibertats. Per molt que sembli que després li foten la bronca a Facebook a Estats Units per no fer ús de... a Europa va haver-hi un gran moviment per dir que estan fent servir no sé què, que no estan fent servir no sé quantos. I després, al final, no passa res, perquè hi ha molts interessos econòmics. Si realment els governs tinguessin una ètica madura i que no hi haguessin interessos econòmics, en aquest punt segurament hi haurien molt més avanços, però no hi ha voluntat. I aquí entra una mica això, els governs. Creieu que estan a la part amb això? Estan convençuts? No, perquè mira tot el que va passar amb Pegasus i tot això. Bon exemple, sí. Vull dir, van obrir una investigació i allà s'ha quedat. Vull dir, els infuma la privacitat i els infuma tot. Vull dir, al final, quan hi ha aquestes coses de pel mig, no sé. Jo crec que això ja és més com una moneda de canvi més, no? O sigui, tu en el teu país, per exemple, dins del govern d'Espanya, tu tens certes dades i clar, això
ho gestiona l'empresa, però també ha d'estar gestionat pel govern i tu dius, vale, jo d'aquest govern d'aquesta secció de la població tinc tota aquesta informació i això té un valor. La informació és més car que el diamant. Llavors, I clar, tant. què és el que Vull dir que passa? el Que tot com això, més vulguis o important. no, I tant que sí. és una moneda de canvi més. Inclús, que és el que dius tu, és inclús més poderosa que no pas una altra cosa. Llavors, suposo que sí que hi haurà un cert punt de seguretat per dir, tu, jo això ho vull protegir perquè és un valor, és un recurs molt valuós, per tant no vull que me'l cardin, però no és una preferència per dir, no, vull protegir a la població d'un mal que pugui ser, no. Vull protegir això perquè m'interessa tenir-lo protegit per guanyar diners. No, o al final el que faran és agafar, per exemple, no, polítics, perquè al final sí, són supertransparents, una merda, i encara ho empitjoraran. Rotllo, si ets polític, si ets, jo què sé, el president del govern, no tindràs Facebook, no tindràs TikTok, no podràs fer res. O alts càrrecs d'empreses, perquè al final és això. O van per aquest cantó, rollo, ¿sabes? Volvamos a los años 30, 20, o tampoc tan lluny. O s'ho miren bé, perquè clar, al final l'espionatge industrial abans era rotllo, no? Jo contacto con Menganito tal i ja està, però és que ara ho pots fer Bueno, sense entrar a l'empresa i sense contacte amb ningú. És que no cal, exactament, és que vull dir... I perquè un dels últims punts que voldria tractar en aquest punt és els dispositius mòbils. Vale? La discussió sobre les amenaces, hi ha una discussió sobre les amenaces de seguretat comunes, no? Els dispositius mòbils, de com ens hem de protegir, què hem de tenir l'aplicació del banc al mòbil, o una cosa tan bàsica que no som conscients i a vegades passa molt per alt. Tots segurament o tenim algun dispositiu a Internet of Things, de l'IoT, vale? Un sensor a la porta, una càmera, una parida. Tot això està connectat a una pàgina, segurament a una aplicació xinesa. No és per res, vull dir, simplement... Bueno, perquè, com deien els rumbes, no? Que els rumbes estaven... Que gravaven... A la red, a la red de l'exèrcit dels Estats Units, una cosa així, no era? Sí, que una rumba que tenia una càmera va gravar un d'això i ho va penjar a la xarxa. Ho va penjar-ho a la xarxa. I hi havia un vídeo d'una persona donant voltes per allà i, hòstia, quina angonieta, no? I aquí entrem, és això. Hem de conceptualitzar que tenim sensors a la porta de casa. I tenim connectat a una aplicació xinesa que envia la informació de quan es obre i quan es tanca. Una intel·ligència artificial, no cal una intel·ligència gaire elaborada, pot arribar a elaborar un mapa de quan surts de casa. Quines tendències, com surts, si hi ha una càmera, el que sigui. Tenim Smart TV, vull dir... Algo tan fàcil com això, que té micròfons. És que no... O l'Amazon l'Echo, o el que sigui, el Dot, o el que... Dic, estem venuts a nivell d'informació. I no som conscients que allò és un canal de vendre informació i és molt difícil renunciar a això perquè, hòstia, pensem en una cosa. Un dispositiu Eco, per exemple, quin valor té? 20 euros, 29 euros el pots comprar, no? Per exemple, un Echo Dot, que és el petitó. Tu creus que allò val, amb la qualitat que té de so, perquè no sé si ho heu provat, a la connectivitat, val 20 euros? No. Com ho pagues, això? Amb informació. Clar. Vull dir, no es paguen diners quan tu compres un dispositiu. Es paga amb la informació que tu generes. I aquí ja no tenim ciberseguretat. Perquè en el moment de la compra, i quan tu acceptes els termes d'ús, estàs pagant amb aquella moneda. És que, intentant ser neutre, val? Si tu, per exemple, això ho tallessis, rotllo, no, és que al meu país no pots vendre això perquè va en contra de la privacitat dels usuaris, bla, bla, el que sigui. Ja estàs fotent a l'empresa. Ja estàs, saps? Vull dir, com ha de ser? S'ha de reunir el fabricant amb el govern on vol vendre o amb la Unió o el que sigui, la zona, per dir podem fer això, però això no. Que al final estàs com... No pots intervendre tu en una
Però has de marcar uns estàndards. Tu, per exemple, un certificat Per això CE, existeixen les normes Exacte. i tot això, però, clar, a nivell d'informació, això s'ha començat a mirar fa, què, 20 anys? Menys? Sí, 20, segurament. Clar, això és com lo de, no, les... jo què sé, ara tiraré a la piscina, però, per exemple, les línies d'alta tensió, abans a tothom li foteia... Sí, pon ahí, no? Sí. Ara què? Això dona càncer, això dona no sé què... Bueno, com a tot, va evolucionar la societat. Clar. I van sortint nous Potser anem neguits. molt lents o massa lents, però, bueno... No sé. No, a veure, és un tema molt complex i intentarem Sí, portar sí. una persona experta en I això. ben pagat, La seguretat es paga molt, Molt, bé, molt. És un món... Molt bé, Bueno, l'Escol, Kevin, bueno, tu també Digues. el coneixes, Toni, no ho sé. Sí, Es dedica a això, no? O... Escol. No es dedica a la Ostres, ciberseguretat? No sé si em foto la... Diria poso la galleda. que no. Diria que no, Hosti, però hi havia potser algú. ha canviat Em ara. sona... Jo tampoc, o sigui... No, poder foto la poso la galleda, Em sonava que treballava Jo alguna diria cosa. que pica codi, que ell és molt de... Però no treballava en una empresa de programar i- seguretat o alguna cosa? No, treballa per l'empresa, Oh, no diguem... treballa per Indra, diria. Vale. Però que jo sàpiga... ell Vale, no- doncs m'he fotut no peus la fa galleda. això. El poder confondre la persona. Jo en sé de gent que en treballa i es viu bé d'això. Sí, i tant. Es paga. No, hem de trobar la manera de... Bueno... És que conciliar tot això Mhm. és molt complicat perquè són masses parts i al final, la meva opinió, Sí, i tant. hi haurà gent que li infotarà. Perquè, Sí. per exemple, hi ha gent que això, utilitza el mòbil, tio, per trucar a la seva mare, al seu pare i ja està, TikTok, fora. Ni fa compres online, ni res. Que això al final, ara mateix no, però en un futur sí que tothom passarà per aquest aro d'haver de comprar online i tot això. Però això és un altre tema. Ara mateix és això. Hi ha gent que no ho fa res i hi ha gent que ho fa tot. I, clar, s'ha de mirar. Bueno, intentarem per nostra part treballar fort i poder portar un expert i que ens expliqui tots aquests punts i poder-ho traslladar a la resta. Què us sembla? I ho donem per acabat aquesta secció. Perfecte. Pues, això vol dir que entra la següent, no? Bueno, sí. O acabem el programa aquí. No. Va, No. Va, doncs vinga, va. tu mateix. Anem a per la pròxima secció. Nostàlgic. Doncs... no t'afoguis. Doncs anem per la següent secció. Què us sembla? Bec una mica d'aigua perquè és que si no em mor. Bueno, hidrata't, que és molt important. Doncs, tal dia com avui, com un 21 de març d'un 1969, quins temps, com corrien... Oh. Quan? 1900 què? No, 1969. 69 va crear-se una de les empreses que parlarem avui al Nostàlgic. Vale? Nostàlgic és que cadascú el bateja com vol i jo content que ho digueu. Una de les empreses que ens ha donat moltes alegries, però segurament últimament més decepcions que una altra cosa. I direu, hòstia, de què esteu parlant? Va començar com una empresa fabricadora de màquines escurabutxaques. A la dècada dels 1970 va començar a expandir-se en altres negocis relacionats amb la indústria de l'entreteniment, com poden ser les joguines i els equips d'esports. Carai. A la dècada dels 80, la companyia es va enfocar al desenvolupament de videojocs per arcade i consoles domèstiques, i la qual cosa va comportar convertir-se en una de les principals empreses de la indústria d'entreteniment i videojocs. Evidentment, amb aquesta informació no sabreu gaire de què puc estar parlant, però teniu alguna idea? Sí. Teniu alguna idea? Company. Com? De Pokémon Company. Sí. Bueno, el 69 no ho sé, No, ja sé quina és. No... Vale, us donaré una petita pista, petita que ja és molt gran. Metal Gear Solid, Castlevania, Silent Hill, Contra, Pro Evolution Soccer. Pachinko. Pachinko també, exacte. Pachinko. I amb això, totes les màquines Pachinko que van crear, o jocs de cartes, com poden ser de Yu-Gi-Oh! Ara... Doncs sí, estem parlant de Konami. Vamos.
que últimament no està en... Gairebé, diguem-ho gairebé. En el millor dels seus moments, Sí, diguem-ho així. vull dir, podíem ser... Són uns fills de... No, de Konami. La seva respectable mare. Són fills de Konami. La seva mare no tenen culpa de res. Exactament, que per això és molt respectable. Doncs per com Això esteu... és- Digues, Kevin. No, digues tu. Doncs per com esteu acostumats, què fem? Què fem al Nostàlgic? Doncs... Home, doncs parlarem una... Ah, vas tu? No, vas tu. Eres tu? Dímelo tu. No, perquè Eres tu? parlem de les principals curiositats de la... del tema que tractem, no? I en aquest cas, en Kevin ficarà... Hola, què tal? Ei, tens un altre... Què tal? Epa. Calma. Això Que és nou. ens posem una miqueta tontos i... Ai, bueno. com nota que és primavera. I la sang altera. Bueno, Doncs- és que cago en dent. Estic tan content de tenir en Berni. Ens acaba de fer el segon xiste de l'any. Aquest nostàlgic s'ha d'escoltar con amigos. I no ho farem una vegada, no. No tens una orquestra? El teniu en nòmina, no? Buah, tio, és Segurament. brutal. Entre en Berni i jo desgravem que flipes, tio. És espectacular. A veure, És màgic, això, és màgic. Sí. Màgic Berni. Màgic Berni. Doncs som-hi, Kevin, tu mateix. Pues començarem per la primera curiositat, que és el nom, Konami, que està format per la combinació dels seus fundadors. Vale? Començarem per Kagemasa Kozuki, en Kage, de tota la vida. Aquest té diarrea, Aquest té diarrea. Aquest va una mica suelto, la veritat. En Yoshinobu Nakama. Aquest tenia son. En Yoshi. I en Tatsumi Asako, que bueno. Joder, tio, és que li fiquem molt fàcil en Berni, tio. Aquí millor, Vaja, és que... Antes saco taquito, no? Però bueno. Continuant amb les curiositats, sí, és que avui està sent un dia bastant... o sigui, és per ficar-se el gorro de clown i anar així pel poble. Doncs, bueno, continuant amb les curiositats, el joc de ball Dance Dance Revolution, que per qui no ho sàpiga és un joc de ball, ni més ni menys, apareix el personatge de Konami Man, que al cap i a la fi és un nen així petitó, que està vestit amb un vestit de superheroi, blau i vermell, amb un casc que té així com unes petites ales, així dauradetes. A veure si ho podem ensenyar en El gorro de pantalla. Mario, Hòsties! una cosa així és. Hola! Desconeixia Konami Man, totalment... Sí. Ostres! A no veure. és en Kojiman, Ah, és en no. Konami Man. sí. Kojima Man! No el tenen tan ben vist, crec, en Kojima. Que, bueno, que Ostres. aquest personatge pues, surt a diverses pantalles, allà fent saltirons i coses així per les pistes de ball. I és una cosa que dius, ostres, no sé, fins que no ho vaig estar mirant, no sabia que aquest personatge era concretament Konami Man. O sigui, bastant XD, la veritat. Els noms que hi ha els creadors de Konami, per sort, no treballaven a Final Fantasy, perquè podria ser molt pitjor, perquè ens acaba de dir en Berni que a Final Fantasy hi havia Tifa i Yufa. No, Yufa no, Yufi. No, Yufa no, Yufi. Ah, ui, vale, me l'ha liat. Doncs Konami, per qui no ho sàpiga, és famós pels seus codis als trucs. Si us recordeu, per exemple, el famós del GTA i aquestes coses que ho van adquirint, doncs que són combinacions de botons secrets que es desbloquegen avantatges ocults dins del joc. El més famós és el codi Konami, que s'utilitza per a molts jocs de la companyia i comença amb les tecles a dalt, a baix, esquerra, dreta, B i A. És molt típic del GTA i crec que hi és també en el GTA aquesta. I això ho va començar a introduir Konami per desbloquejar alguns elements. I els jocs arcade, com en Contra, que hem dit que era una de les seves sagues principals, és conegut per la seva dificultat extrema. Vull dir, no sé si he jugat a aquest joc de Contra. L'he provat algun cop, però és que és molt... Difícil. No és de la meva... No és de la meva època, vull dir, el Contra és molt vell, tio, és de què serà, del 80 i pico, no? Sí, exacte. Clar, jo allà no era ni un projecte. No, evidentment.
evidentment. Ningú d'aquí, crec. Però bueno, Estaves a la bossa dels ous, encara. bueno, Potser jo... ni això, però... Mira, sí. 1987, concretament. Bueno, així potser... Bueno, ja no ens quedava tant, eh? No riem tant que estàvem allà ensumant. Estàvem escalfant per sortir ja. Bueno, no, si escalfàvem i sortíem, no estaríem aquí. No. Exacte. Però... Doncs la versió de NES del joc, d'aquest Contra, el codi Konami, esmentant que comentàvem fins ara, donava 30 vides addicionals per poder-te passar al joc, el que feia una mica més fàcil el videojoc com a tal, no? Que... Bueno, hòstia, donava... Perdia la gràcia. El contra queda rotllo així... És que ara no me'n recordo, Rotllo Metal Slug o alguna així? O era més un rotllo Metroidvania? O és que no... Ni idea. No sé, Res. jugador a la vida. A veure, aneu a buscar alguna imatge que podem mostrar en pantalla. És que tinc com la caràtula del joc, o una imatge O sigui, del joc així, és- rotllo super retro i tal. Ahà. És un Típic joc tio de amb una tiros. pistola, no? Sí. Un tio amb un braç pistola, diria. Mhm. És un Metroidvania, vale. de tiros, Ah, vale, saps? vale. Que és aquest típic 2D que tu tens Ah, les no, teves un altre. armes i vas pillant com poders de l'arma i et Vale, surten no, el diverses que jo bales. deia era un altre. Vale, no, sí, ja sé quin és. Vale, sí. Mira, ens A més, es podia comenten... jugar cooperatiu. Ens comenten pel xat que són d'uns mercenaris. I de fet a mi em sona... Uah, és que això és molt trist, Però els meus pares crec que no tenien idea de quan va sortir la PlayStation, que era una PlayStation. I em van regalar una piratilla, saps? Uf, I, bueno, com tots. que crec que és la que més he gaudit. I tenia... La PlayStation. No, Polystation, poder, jo què sé. Ah, PlayStation. Però ni idea, Polystation. ni idea. Però a dintre hi havia molts jocs. Hi havia, bueno, com es diu? Bueno, com un emulador de molts jocs de... Sí. Bueno, aquell un de... Arduino, Sí, Arduino exacte, amb un una tio Raspberry. de jocs. No deixava de ser una Raspberry, allò. I molts de Nintendo, i hi havia aquell típic de disparar als ànecs i aquestes coses. I jo crec que hi havia aquest. No sé, però segurament hi seria. Segur. Kevin, your turn. Pues continuant amb les notícies, amb les curiositats, Vamos. el 2015 Konami va tenir una mica de mogudeta, no? El món del videojoc van dir cuidao, tate, aquí hay bacalao. Per què? Perquè Konami va eliminar el nom de Hideo Kojima, creador de Metal Gear Solid 5, de Metal Gear Solid, el joc del Metal Gear Solid 5, el Phantom Pain. I clar, què és el que passa? Que arrel d'això van esclatar els rumors de que Kojima i Konami estaven anant una miqueta a hòsties. I no anava gaire bé aquesta relació. No sé, és una mica trist. Bueno, Kojima perquè necessitava Kojima anar per la seva banda. Necessitava anar És per que la en seva Kojima, banda. tio, jo no el conec, però jo el veig, tio, i dic, aquest tio és molt especial. O sigui, això, si has jugat o... Ah, clar, és que el podcast suposo que el fa en japonès, té un podcast aquest senyor. Sí, japonès. Sí. El tio aquest que té el de Game Awards, que té, saps? Sí, Els el Doritos. Doritos. Sí. En Doritos? Sí. Exacte. És col·lega seu i va promocionar el seu podcast i tal, però mai l'he escoltat, suposo que és en japonès. A mi, que em sembla que és el nòvio. Tenen una versió doblada en anglès. Tenen una versió doblada en anglès. Mira, doncs jo crec que si l'escoltes, tio, et donaràs compte que aquest tio és molt seu. Bueno, tota la gent Sabi- creativa, la que se'n va a la castanya i és capaç de Sí, dissenyar sí. un joc com el Death Stranding, és especial. Vull dir, Sí. no l'entens tu, no vas al seu ritme. No, és impossible. No, però vull dir que en aquest aspecte potser no tota la culpa la va tindre Konami, perquè... Sí, al final tu tens en Kojima, que és un... Ara se m'ha anat la paraula. És un actiu molt preciat, és un tio que pensa en moltes bogeries i pot sortir alguna increïble, però, tio, t'estan fent el joc o t'estan financiant o el que sigui, tu el que no pots fer és, no, aquí el que manda és mi... I sempre està al 100% de dirigir tot el desenvolupament del joc, saps? No sé. Bueno, per això després es va fer ell el seu propi estudi i va dir... Sí. A partir d'aquí me'l faig jo, cuidin-se. I un altre drama, però bueno, no passa per res. Pues, bueno, continuant amb les curiositats, la companyia va produir un joc de simulació de carreres nomenat Derby Owners Club, que era
conegut per ser molt realista perquè et permetia tenir uns cavalls, criar-los i entrenar-los per tenir pues, els teus propis cavalls i tenir una hípica i... Un Nintendo Horse. Era el Nintendo Horse. El Nintendo, però el Nintendo Horse, Un poco. El Nintendo Caballos. Hòstia, tio. No, vosaltres que era el Tamagotchi de l'època, no entenc, això? Vull dir, no tenia... Segur que aquest és el típic joc, tio, que mai va sortir de Japó. Perquè segur. Aquí, a Europa, ja em diràs tu que les carreres de cavalls tenen alguna cosa. Doncs el És que segur. El 2010, Konami va crear un cementiri de videojocs al Japó on els jugadors podien anar a veure els jocs de la companyia que havia deixat de produir. I tenien com un expositor i allà podien veure, podien anar a plorar, dir, aquí no ha sortit aquest joc, no sé si a plorar d'alegria o a plorar... Segurament, actualment seria d'alegria i llavors poder seria de tristesa. O sigui, jocs que es van cancel·lar o jocs que això no mateix, es feien? Això mateix. Ah, vale. Bueno, i que havien deixat de produir, perdona, de tot. Vale. O sigui, rotllo... Aquest de la Famicom ja s'ha deixat de distribuir, s'ha deixat de vendre i està aquí, no? Les unitats que queden estan per mercats de segona mà o el que sigui, no? Vull dir, ja no... El 1984, Konami va llançar el primer joc de ball, Beatmania, que presentava una pantalla tàctil i una taula de mescles perquè els jugadors poguessin interactuar amb la música. Vull dir, ja podies fer de DJ llavors. Vull dir, són uns pioners, realment. Vull dir, estem parlant de que ja havien tret el Guitar Hero de l'època. Vull dir, molt bé per part de Konami. Això del 94, dius? 84. 84? Sí. Per quina plataforma és això? Ni idea. Bueno, pensa que treballava molt a les recreatives per la seva banda, Bueno, és que clar, és que ella això ho tenien molt explotat, Clar. Kevin, tu mateix. Clar, les recreatives tens un món allà per poder playar-te. Sí, no, bueno, és que sobretot amb l'experiència que tenen era fàcil. Sí. Bueno, i ara ve un joc que està fet per mi, que Konami també va produir un joc de simulació de cites, perquè creu... L'he deixat per tu, l'he deixat expressament per tu. L'única cita que tindré em sembla que serà amb el cardiòleg per dir-me, noi, t'estàs morint. Ostres! En el qual els jugadors doncs, poden interactuar i enamorar-se doncs, amb els personatges femenins. I imagineu-vos com està, també s'ha de dir una cosa, entre moltes parèntesis, Japó, tingueu present, Japó. Va ser tan popular que els jugadors fins i tot van celebrar noces simbòliques amb els personatges del joc. O sigui que... Visca el Nubi! Visca el Nubi! Kevin, com es diu la fortuna? Tio, això és que... Snorlax! O sigui, amb Aquesta no és. Però és que és super japonès, això, tio. Sí, ho porten tot un pas més enllà, no... Vull dir, fa poc vaig llegir aquest, que suposo que ja és de fa temps, aquest que es va casar amb un holograma, que no sé al final quin tipus de repercussió legal té això, si té, saps? Ja, si té gaire pes. Sí, saps? Vull dir... Però sí, hòstia. De fet, no va ser el que es va casar amb la Hatsune Miku? Ara què penso? Sí, és que al final, sí, un holograma del que et surti dels ous, però sí, de la Hatsune Miku. És que ara busca la notícia. És que com comenta en Berni pel xat, que tampoc està tan malament. Vull dir, no cal anar gaire lluny, que a Escòcia et pots casar amb una ovella. Però això no era ja, però l'ovella, tio, et dona llana, et pots fer jerseis, la pots abraçar, però, tio, puto holograma, tio. És que a sobre estàs pagant llum i et diu 4 coses que tu pots escriure i al final ets tu mateix escrivint a l'holograma perquè et parli, tio. És que és molt boig, tio. No té cap sentit. No té cap sentit. A uns quants gallards els agrada el teu comentari. Vamos! Ai, va. Bueno, sí, i serà que... Una abraçada als meus amics, als meus companys gallecs. Al Sàhara també estan arribats amb altres coses. Ai, no. Vale, doncs Konami també ha llançat diversos jocs d'arcade de trets, incloent la sèrie Laser Scope, que presentava un auricular amb micròfon i els jugadors podien fer servir per controlar el joc dient foc en veu alta i disparava amb la pistola. Vull dir, això és una passada, Vull dir... Quin any, això?
Això hauria de buscar-ho, això no ho he apuntat. No, però és per... Però vull dir, per és super curiositat. curiós que, vull dir, encara que faci 15 anys, 20 anys, dispositius que interacció amb la veu, ojo, perquè ara mira com va sortir el Kinect d'Xbox, que va sortir com un nyap, i portava coses molt més punteres. El van treure el 1990, a Japó. Flipes. O sigui, a veure que... lo avançats que anaven aquests que- cabrons, eh? Jo me'n recordo, tio, de veure anuncis molt heavies de les UVX de Dragon Ball, tio, de bola de drac, que anunciaven uns perifèrics, diria que era per la Dreamcast, tio, de pistoles d'aquestes amb un sensor de la barra, i dic, això, tio, això ara et costa un piló de fer i necessites 50.000 històries, tio. Totalment. Quan fa que no tenim una pistola per la Play, tio? És el move aquell i va de puta pena. Vull dir... De fet, la tinc aquí, la pistola aquesta que dius tu. Sí, és que té el control aquí tot, mira làser i tota l'hòstia, sí. Sí, era una passada, tio, això. La I és Dreamcast, del tio. 90... És del 90 i pico, tio. Que no ho entenc. En quin moment es va frenar tot això i es va posar a fer unes altres coses que no serveixen per res? Per res. No serveixen per res, però bueno. I direm l'última anècdota de la secció, i és que Konami va llançar una consola de videojocs anomenada Konami Picno. La gent no podrà veure la Picno 2 per pantalla. Al Japó el 1999 i que presentava una càmera digital incorporada per prendre fotos i fer-la servir en videojocs per dibuixar, per fer moltes altres històries. Vull dir, és un altre perifèric més que... És la precursora de la Nintendo DS, tio. Per exemple, sense pantalla integrada, però exacte. O de la Game Boy. O la Game Boy. Tu tenies el dispositiu aquell per fer fotos, també. Com es deia? Sí, la càmera, la Pocket, no? Sí, la Pocket Camera, o com es deia. Això mateix. Que podies posar-la a la impressora i et sortien unes fotos. Unes fotos pèssimes. Uf! La Game Boy Camera, sí, correcte, efectivament. Això. Bueno. Pensava que tenia un altre tipus de nom. Juegazo, una passada. Bueno, anem a per l'última secció del programa o què? Som-hi, tu mateix. Pues vinga, som-hi. El Rànquing Geek. Doncs, bueno, toca rànquing i això significa que hi han hagut hòsties per tot arreu. I concretament, aquesta setmana, entre dos felins, que crec jo que són dels més coneguts, si més no, és el que jo opino. Per un cantó tenim un... Mana? Marrameu Torre Castanyes? Correcte, no. Per un cantó tenim un gat que està bastant boig per la lasanya i que és bastant problemàtic i no para de donar pel cul al seu amo. I també al pobre gos. I per l'altre tenim un gat robot que ve del futur precisament per ajudar un pobre nano que té més problemes que dies. I a part que aquest últim és un amant dels doriyakis. Suposo que sabeu de qui estem parlant, no? Ho fiquem fàcil. Ah, vale. O sigui, doncs aquesta setmana ha set un duel entre en Garfield i en Doraemon. Vale? Vosaltres, a qui haguéssiu votat? O qui heu votat? Jo, la veritat és que m'agrada més en Doraemon per lo que pot aportar. Vull dir, hòstia, té invents, té històries. Sí que era una mica cunyàs. Que tot el dia, no facis això, no facis l'altre, fes-ho així, fes-ho això. Bueno, és veritat. Però era la teva consciència, era el teu grill de Pinocho, saps? T'ajudava a prendre les decisions correctes. I a més que, tio, com a mínim podies fer coses, amb l'altre no podies ni parlar. I és un robot, que, bueno, com a mínim durarà més. Jo tinc sentiments enfrontats aquí, perquè el meu mood és Garfield, 100%. O sigui, era increïble. Menjar tot el dia, se la bufa pràcticament quasi tot. Saps? Està sempre de polleguera amb el gos, amb Odi, crec que es deia. Però he votat en Doraemon. Crec que això de tindre una màquina del temps a l'escriptori és una passada. Vull dir, o sigui, és... Uau! Saps? Molt heavy. Un RTX. Uf! Doncs... Què ha votat la gent, Kevin? Digue'ns-ho. La gent, què és el que ha votat? Bueno, ja està, no cal allargar-ho gaire. No. Doncs ha votat amb un 75%, evidentment, el pobre Doraemon, no?
El bo d'en Doraemon. El pobre Garfield, que jo me l'estimo molt i és el que jo hagués triat. Però bueno. Aquesta secció és la del públic, per tant, mana el públic. Així que Està bé, està li bé. donem la victòria a en Doraemon. Sí, Li donem la victòria. Li donem la victòria. Que no té res de gat, perquè al final és un robot, però... Però té forma. Bueno, tampoc té forma. Sí. Bueno, ni això! Com era? A la sèrie se'n fotíem amb ell perquè deien que era un porc no sé què. Sí, alguna com es diu? un tuixó, tanuki, no? un tuixó, un tuixó. Un tanuki, no? Un Un tuixó. tanuki. Ah, potser, sí. Hòstia, se m'escapa. Que no era ben bé això, però que era un tuixó. Sí, no? El que ens comenten aquí pel xat i que té molt sentit és que l'humor d'en Garfield de la sèrie era més adult i era més divertit. Vull dir, a mi també m'agradava això, el passotisme o com volia fotre la gent. Era més elaborat. L'altre, bueno, més infantil. Evidentment, nosaltres ara ho estem veient des de la nostra posició d'ara, de persones gairebé madures, però per això dic gairebé, no, perquè ho deixo obert, a lliure elecció de la gent, però sí que, hòstia, Doraemon donava més vidilla, i que un combat a Garfield, Garfield no dura. I hi ha un altre problema, és que en Garfield, l'autor és francès, diria. Le François, efectivament. Bueno, Bagat... Funicular. Ai, mare de Déu. És veritat, i ara que has dit això, Berni, la granja de Orson, també, aquesta també estava bastant guapa. Ho feien entre capítol i capítol, no? Sí, feien com un interludi, Sí, bueno, sí. una cosa intermitja, sí. Sí, Ara m'han entrat ganes de veure Garfield, tio. És que era l'hòstia. Sí, era ben parit, era ben parit. Doncs va, trempats. jovent. Deixem per aquí, si us sembla, el podcast d'aquesta setmana. Molt bé, ha estat bastant contingut, perfecte. Abans de res, volem dir que, bueno, creem una música de tensió. Kevin, pots ficar-la? No sé si la tens a mà. Bueno, això és gairebé jo dormint. Perdó, d'atenció. Aviam. No. O de hype, n'hi ha? Hòstia, joder. Jo què sé. La música aquella... Tu. No. Bueno, és igual, no ens flipem tant. Die Gref G Song. És igual. No us amoïneu. Doncs, de cara a la setmana que ve, hem pogut preparar un convidat nou, que hem estat molts mesos treballant perquè tenien dificultats de disponibilitat i, bueno, treballa a molts llocs, és streamer, treballa a Catalunya Ràdio, treballa a Televisió Espanyola fent retransmissions de bàsquet, de la NBA i del bàsquet ACB i tot. Ojo! I, bueno, ha set dels orígens de YouTube. I, bueno, per sort, bueno, si no falla res i n'hi ha cap altra història, vindrà amb nosaltres en Roc Massaguer, a.k.a. Outconsumer per molts amics. En principi, el dimarts que ve amb en Berni, evidentment, que no falti. Bueno, que guai. Estaria guai que també siguessis Toni, però és que ja som massa gent i ja no sabem on ficar. No. A la pantalla ja 3, ja anem justets, imagina 4, saps? Però bueno, ja ho muntarem. I la setmana que ve... Podem ficar una pantalla pel meu cap. Bueno, podem ficar un stream a part, ja obrirem un stream a part. Ja obriré jo stream per la meva part, perquè si no... Doncs estem molt contents que pugui ser així i a veure si tenim sort i no hi ha cap incidència. I, per tant, la setmana que ve serà un programa especialot, perquè serà un format diferent i podem parlar-ho tot. Es podran enviar preguntes, ens ho demanen pel xat? Sí, ho demanarem per les xarxes i vosaltres tot el que creieu convenient ho podeu demanar. És un tio que domina de tot, bueno, i es mulla i serà molt, molt divertit. Vale? Bueno, fins aquí la notícia. No ha estat la més divertida, no ha estat la més impotent. Més impotent segur, però imponent tampoc, perquè no en sé gaire. Que guai. I, ostres, bueno. Molt bé, no? Sí. Bueno. Jo és que el veia quan jugava... Amb l'Eulogio, tio. Amb l'Eulogio, sí, que eren també. Sí. I bueno, fins aquí la notícia per la setmana que ve. I comencem pel comiat. Moltes gràcies, Toni, per ser-hi. Ets un ignorant més i estic supercontent. Kevin, no em tiris el so perquè no em donarà temps d'acabar. Retirem enrere. Vale. Vale. Kevin, moltes gràcies per ser-hi als comandaments.
Moltes gràcies. A tope amb les notícies i a tope a la teva manera. Tope de Ets power. especial a la teva manera. I fins aquí, ignorants, el programa d'avui. Moltes gràcies per ser-hi. També penseu que ens podeu seguir a les principals xarxes de socials, a les principals xarxes de streaming de podcast. Recordeu-nos seguir-nos per allà per estar atents quan es penja el programa. I fins la setmana que ve. Adeu, adeu! Fins aquí el Gignorants d'avui. Ens podeu trobar cada setmana a aquesta hora a la ràdio, a Instagram, Twitch, YouTube i Spotify. Fins a la setmana que ve.